La Cati és una noia de 38 anys que neix amb paràlisi cerebral, amb una afectació dels quatre membres, ¿vale? És a dir, ella només també pot moure el cap d'una manera més o menys controlada, però realment amb el que té un control ben precís és amb els seus ulls. De petita no hi havia centres especialitzats, fins que hi ha un centre aquí a Manacor, ¿vale? Hi ha l'Escola d'Educació Especial Joan Mesquida, i els seus pares decideixen doncs, que acudeixi doncs, a Joan Mesquida. Aquí doncs, és on comença a entrar el vincle amb Proscom. La Cati, cap al 2007 o així, va començar a veure com els seus companys feien servir l'ordinador. I ella tenia curiositat simplement de que és una cosa que mai havia vist. I va començar com a... Li feia com a curiositat. Bon dia, Cati! Ja he dormit bé! Com estàs? Com estàs? Bé, i arrel d'això, molt bé, vàrem aconseguir participar en un projecte de la universitat, que és el projecte Cine, que ja podia fer, era una forma d'accedir a l'ordinador, a través de la webcam i els moviments del cap. El control del cap no és adequat totalment. Llavors se li va una mica a vegades i s'havia d'anar perfilant. I finalment, a través de la Fundació Beckenbauer, vàrem aconseguir el que és el Tobi, i que és a través de la mirada, amb la qual el moviment que té del cap ja no ens interfereixen i ara mateix té un domini bastant bo de l'ordinador. Què li suposa el fet de poder dominar un ordinador? Doncs, per una banda, el comunicador, val? El fet de realment tenir una eina bona de comunicació per ella poder decidir i dir-nos el que vol, perquè sap perfectament el que vol, és que no tenia el mitjà per poder-nos-ho dir. I per una altra banda, molt important també és el tema de la domòtica. A través d'aquest mateix dispositiu, d'aquest mateix ordinador, val? Juntament amb sistemes de domòtica, el que permet és que ella a la seva habitació pugui dominar coses simples, bàsiques, que tothom podem fer, com és encendre el llum, apagar-lo, manejar la televisió, la ràdio... I bé, en definitiva, totes aquestes coses importants a la vida d'una persona. Perquè ja sempre deia que me deien que amb els ulls hi ha llum i això, tant Bet com en Julio, i jo deia, ja fins que ho veuré, no creuré. I un dia m'han cridat i vaig venir. I ell va dir, diu, sa mamà el braç li fa mal. Va marcar les lletres i va dir, sa mamà el braç li fa mal. Jo em vaig anar, no sabia si estava bruixada, no vaig saber què. I dic, com s'arregla? Diu, en sols ho tria les lletres i ho combina. Molt, però molt intel·ligent. Molt. No és perquè sigui nostre, però molt intel·ligent. Dic, què t'agradaria fer? Ja i l'altra filla li va demanar tot. Sastre, notari, cosí, allà l'altre, tot, jutge, abogat, policia, municipal, de tot. I d'ai no, dissenyadora. La Cati té un interès doncs molt gran per el tema de dissenyar, ¿vale? Dissenyar gràfics i això. Què passa amb el nou dispositiu? Clar, són els ulls, els domina ella com vol. I ella, la seva idea és dissenyar gràfics. I crec que té futur, clar que sí. Tot el que es planteja ella, tot el que es proposa ella, ho aconsegueix. Simplement nosaltres som el seu mitjà. La Cati, jo el que faig és la part de rehabilitació funcional. Això consisteix tant en la rehabilitació física, com a clàssica com a tal, i també tot el que seria controlar les adaptacions que la Cati ha de menester en el dia a dia, tant de la cadira com, en aquest cas, amb l'ordinador. Amb el Tobi 2 el que aconseguim realment per començar una bona sessió és saber com se troba ella. Coses que nosaltres abans intuïem, es troba bé, pot tenir un bon dia, un mal dia, ella és capaç de dir-nos, mira, avui tinc ganes, avui estic cansada o me fa mal el cap, ella ens ho pot dir, amb la qual nosaltres ja sabem realment per què un dia ens respon bé, un altre dia ens respon menys bé i realment ja és una part per començar molt bona. Coses importants que ella actualment pot estar fent és, doncs, per exemple, una dinàmica que és diària en la seva aula, que és el bon dia, és a dir, situar-nos en quin dia estem, situar-nos una mica doncs, quin temps fa fora, qui ha vingut, quins companys hi ha, qui no ha vingut, i una mica doncs, presentar-nos cada dia, no? Altres coses que pot fer és treballar el tema dels sentiments, val? La Cati, abans de tot això, de tenir aquests materials, la veiem, doncs sí, en un estat d'ànim bastant trist,
el canvi va donar-se quan veu ella que realment arriba allò que realment totes les seves ganes, tot allò que té de dins, o ho pot manifestar i ho pot dir, no? I doncs, cada vegada doncs, menys especial realment, que és el que ella té ganes. Ara sí que veu que hi ha un futur.